forjadors de la festa va néixer fa una pila d'anys ja com a mostra d'entitats de les festes de maig. De fet, va néixer el refugi allà al soterrani de la plaça de la Vila i fa uns anys que ja s'havia portat cap aquí al Centre Cultural del Carme. I des de l'any passat s'ha anat modificant una mica aquesta exposició i aquest any torna a ser una mica el mateix que vam fer l'any passat, que se centra molt més en els entremesos i no tant en unes colles i en unes associacions concretes, sinó en el lloc que veurem a les festes. L'altre canvi és també que ho avancem, no es fa durant les festes de maig, sinó uns mesos abans, perquè així serveix com a prèvia a les festes de maig. L'objectiu de l'exposició va néixer per explicar les festes de maig, explicar-les millor i que la gent les pugui entendre. Aquest objectiu segueix viu, però ara se centra molt més en alguns moments que no s'acabaven d'explicar, per exemple, amb la figura del dimoni, de per què cremem aquí un dimoni, amb la figura del sant, perquè és festa a les festes de maig, perquè és Sant Anastasi, i té una llegenda, té una història, aquest sant, i aquí també s'explica. Són coses que mai s'havien explicat en aquesta exposició i aquests dos últims anys s'ha mirat millor aquests dos elements. Això que diem entremesos, que aquí ho veureu com entremesos, és els elements que surten a ballar. Per exemple, un ball de diables, és el ball de diables, és l'entremès, i està gestionat per una associació, per una colla, per un grup d'amics. Hi ha alguns entremesos que el gestiona una colla, hi ha colles que gestionen més d'un entremès, i hi ha entremesos que no són gestionats per cap associació ni cap colla, sinó per un grup de gent o una sola persona, que és qui ho fa normalment, no? Qui balla. Cada entremès té algun detall, algun element perquè es pugui entendre una mica més aquest entremès. En concret, per exemple, de les masses, que no és ben bé un entremès, és un element protocolari, és una figura de protocol que les masses físiques, una mena de porres, estaven conservades al Museu de Badalona. Ja fa uns anys que hi ha la intenció de recuperar-les i fer sortir aquesta figura. Per la pandèmia no es va poder treure, s'havia d'haver tret el 2019, però va ploure el dia del pregó i per tant tampoc va sortir. I aquest any, en principi, si tot va bé, sortirà aquesta figura amb aquestes masses que estan conservades al museu i aquí es poden veure ara aquests dies a l'exposició. Un dels canvis més que hem fet, que hem volgut fer per aquest any, és que l'any passat ja ho explicàvem, s'explicava aquesta evolució que ha tingut la festa de la cremada del dimoni, que va començar l'any 40, i vam trobar l'any passat que només n'havíem posat uns quants de referència de dimonis, allò en moments concrets, curiositats que havien passat. Aquest any hem optat per posar-los tots. Hi ha una fotografia de tots els dimonis que s'han cremat a Badalona des de l'any 40 fins a l'any passat, perquè aquest any encara no s'han cremat. I hi ha petites curiositats d'alguns anys, doncs dels primers anys que no tenim exactament quin dimoni s'havia cremat, llavors tenim dues il·lustracions de dos anys concrets, un any que es va cremar una falla valenciana, també tenim aquest moment, tots els anys que van ser la parella, el tàndem d'en Xirgo i en Giró, que van estar durant molts anys fent parella i per això tenim aquesta estètica tan interioritzada, perquè va ser gràcies a aquest tàndem que vam tenir aquesta estètica. Com ha anat evolucionant els últims anys, sobretot des del concurs del Crema de Tu, quan vam, a partir de la mort d'en Xirgo. Una altra curiositat d'aquest any, que per exemple farà 40 anys que es va fer el primer correfoc, el primer va ser l'any 82, de fet encara no hi havia, les colles no s'havien creat encara i de fet qui va venir van ser colles de fora de la ciutat i van fer aquest primer correfoc, que aquest any farà 40 anys d'aquell correfoc. Com
que ha desaparegut molta imatgeria. Els anys anteriors volíem que hi hagués alguna part atractiva també per als infants. L'any passat hi havia uns vídeos per poder ballar seguint unes petjades que sortien al terra, de ballar uns balls de gegants o del ball de bastons. Aquest any hi ha una màquina que pots fer un joc d'endevinar quines músiques són de cada ball. Hi ha una reproducció amb uns botons i pots jugar a endevinar les músiques de cada entremès.